Un any més, la Filarmònica Cor Arenco comparteix amb tots vosaltres les sonoritats de les festes de Nadal i Cap d'Any, en unes dates on les trobades i reunions de famílies i amistats arriu a moltes de les nostres llars. La música té el poder de reunir, de convocar i d'unir tota persona que gaudeix amb les melodies de la Filarmònica Cor Arenco, perquè ens evoquen els millors sentiments i desitjos que tenim aquests dies. Abans de començar, volíem presentar-vos a una nova música i integrant de la banda, Aina Barceló Barceló, a la boa. Una forta i molt bé. També aprofitam per agrair el que ha estat un representant dels nostres socis, Juanín Vienma Vienma, per la seva disponibilitat i entrega, ja que ha format part de la nostra junta directiva durant més d'una dècada. Si vols pujar, te farem entrega d'un petit detall. Una forta mà amb ella. A més, enguany durem a terme una rifa, on es sortejaran lots de productes dels comerços locals del nostre poble. Com a cada concert, no podem deixar d'agrair la col·laboració de l'Ajuntament, Porreres Televisió i el personal de l'Auditori Municipal. Amb el concert de nit, volem desitjar un bo i venturós any 2024 i que puguem compartir junts per molts anys de cada nota, de cada peça, de cada concert, cantant d'entusiasme, preparant setmana rere setmana. Per molts anys, en salut i música. Com esteu? Esteu bé? Sí. Començant una mica de tard, però bé, això és directe. Bé, anem a la música, que és important. Com sabeu, avui el concert, com bé ho explicam, intentarem fer músiques de diferents estils, algunes més clàssiques i alguna també més moderna. I Nadales, evidentment, ara és temps. I començarem amb aquesta. Se titula The Spirit of Christmas, que seria l'esperit nadalenc, que ja ho hauré de dir, que el tec a la sol de les sabates. Però no passa res, no? És un tema de Jacob de Haan, i com entre vos que no fa molt se va gravar un vídeo a partir de Porreres Ràdio i Porreres Televisió, que sortien diferents entitats, i m'ho van emporar aquesta mateixa cançó. Així que, si l'heu vist, vos sonarà, una, diferents melodies tranquil·letes de Nadalenques. Espero que m'agradi. Moltes gràcies. Thank you.
Molt bé, gràcies. Ara anem a l'estil un poc més clàssic i ho farem un vals que fa un parell d'anys que no feim, que és el vals de Sostakovich, compositor rus. Això està enfocat dins una dansa, dins una suite, que són 8 moviments, que este és el número 7, el 7 número, i és un vals. La meva sorpresa, no? Quan he llegit la informació, és que diuen que això és una copiada d'una melodia espanyola. M'he quedat un sospós un poc així, no? D'uns nens que cantaven quan hi havia un poc de tema de guerres també per Rússia. I m'han si descobriu per tu quina melodia és. No? Ho heu llegit aquí. Així escoltes el més. No? Va, la número 2 de Sostakovich. M'han si m'agrada. Moltes gràcies. Thank you.
Jo no, no, m'ho hem escrocant massa avui. Fem bon dia. Jo te daré, te daré... Ah, que sí, no? Per tant, no ho sé. No era ja aquell any, no? Molt bé. Què dia darrere sempre me la... Ja, d'altre de començar que ja fan copes. Què? Va bé. De l'astre, vull. Mam, veniu aquí davant. Veniu, veniu, veniu. Perquè hi ha una peça. Normalment hi ha xopars que se fan al final. Un bon brindis, no? I d'ahir farem un brindis, una peça que diu brindis, ara amb aquest dos, amb aquesta mitja seva que d'una ferrada, m'han sigut per una cop o un altre puesto. Que? Està bé? És que ja, ja, ja ho veig. Xavi, com estàs? No, al revés. Sí, està bé. No, així. Així, així. No, jo no hauria de veure. Bé, amb tots vosaltres, el brindis d'en Ferrerà, amb en Joan i en Xavi, a les botelles. Thank you.
Moltes gràcies. Agrair les botelles que m'ha deixat la Bàrbara de Can Mesquida, no? Que m'ha anat molt bé. Moltes gràcies, ja que no sé si és per aquí, però moltes gràcies. Molt bé, però anem a les Nadales i ara ho farem de Nadales que no solen fer sempre en el concert i també el Dia dels Reis, no? Que es va a Nadales d'en Joan Martorell i es passa que res nadalenc d'en Ferrer Baquer, d'en Ferran Baquer, perdó. I aquestes dues Nadales les vol dedicar el company en Cristòfol Barceló. Així que em porto un plogament per ell. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. Sabrà que aquesta melodia, encara que vos paregui que no, a l'escola i tot, a les escoles hi poden la cançó del Reis, hi poden la banda. Va? I vos pareixerà un doi, però és important que els aldons petits vulguin escoltar la banda, una, i no reggaetó, i l'altra que estimin i que vegin això com una festa grossa per ells, que és veritat que vos assegur que si tinguéssim l'oportunitat de venir un altre dia dels Reis, és increïble anar al mig d'espai secret i veure els al·lots amb una cara de l'Aderic en massa. No? I és veritat que és emocionant i m'ho agrada molt, no? Aquest dia, poder dur aquesta il·lusió a totes les cares de Porreres. Seguirem ara, farem ara dues, unes quantes, un poc més modernetes, però veureu que tenen coses. Ara farem una cançó de Ed Sheeran. Ed Sheeran era un cantant anglès, i encara que us paregui que no, dins la música moderna també hi ha valsos, no? És un vals que la moderna, per entendre-me, però veureu que així com està escrit, se podria ballar, entre cometes, per dir-ho d'alguna manera, com un vals. Per tant, seria com un vals modern amb una melodia un poc més moderna, no? Aquest tema se diu Perfect, no? Espero que vagi perfecte. Aquest tema de Ed Sheeran, espero que ho veurem. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. S'ha notat que eren guals, però són guals. Sí, no? Home. I ara, mos quedem un poc dins un tema un poc modern, però aquest compositor és un compositor coreà. Yurima, compositor pianista. I aquesta cançó és molt famosa, River Flows in You. No? Que el riu flueix in tu, no? Seria. I vam voler passar aquesta peça de piano a una banda. A veure si la cosa ha anat bé. No? Però és un tema que en els pianistes ja molt, s'ha tocat molt també aquí alumnat a tocar l'escola de música i ens fa de ganes passar-ho a banda perquè de veritat que és una melodia molt, molt guapa. Així que deixeu que flueix qui s'aigua. No? Si vol poder anar al banc i veia, però... No? Si no, si cosa que ho anem. Vinga. River flows in you. Vinga, espero que ho agradi. Bé, vos he deixat tranquils, sí, no? Quina pau, no?
Mira, ja anem un pot de marxa. Va bé, no? Bé, quan sabeu un guany... Però nosaltres, tu que en guany 2023, però ha estat un any... Què creus que marcarem un abans i un després? No ho sé, va? Però ja van començar tot gener, me'l van convidar per anar a tornar sense bestiar, que, per cert, vos tornem a convidar perquè ja m'han tornat a contractar. No ho diguin fer massa malament, no? Dia 19, a les 7:30, la Lira en part de Palma. Estau convidats i convidades, no? Per vos recordaré. I després, a l'hora va anar bé, i vàrem demanar l'Ajuntament si m'ho dia que tocassin, si m'ho deixàvem tocar la torrada, que és la festa més guapa de Porreres. I jo crec que no va anar malament. Com a mínim, nosaltres m'ho haurem passat bé, no? Moltes no ho sé, nosaltres m'ho haurem passat molt bé. I res, un poc d'això, trobar aquestes diferències, que se van de seguir un poc amb la Leònica, tant fent concert de Setmana Santa com fer una verbena. Intentar cercar tots aquests estils. I res, per un tema que l'estrenarem aquí, sí? Que se diu Feel This Moment, que és disfruta, sentir aquest moment. Així que disfrutau aquest moment i disfrutau tot el moment de la vida, si pot ser, perquè d'això es tracta. Així que aquesta era un poc més maguda, no? Sí, val. Feel This Moment, de en Pitbull, que ja m'ho sé que era un K, però d'un cantant, i na Cristina Aguilera. Així que va de Feel This Moment.
Moltes gràcies. Pere de Palma, Xerà Grossa. Sí? Estarem amb un parell de temes més. Molt bé, bueno, ens tornarem a l'esclassicisme. Ens tornarem al clàssic. Vull fer una part sèria ara. Uix. No sé si us resistirà. Guanyem ara, final del segle IX, dansa húngara número 5, de Brahms. Brahms va escriure moltes danses húngares, va escriure, si no recordo malament, 21, i n'hi va haver unes quantes que se van passar a l'orquestra, n'hi ha que la van passar a piano amb quatre mans, i algunes se van deixar a piano tot sol. Evidentment són danses que Brahms va intentar reproduir de danses populars d'Hongria i tenen aquestes músiques un poquet, no ho dic despectivament, gitanes de la zona de Romania, Hongria, etc. Segurament la coneixeu perquè l'hem interpretada moltes vegades en la banda de música i espero que ho agradi. Moltes gràcies. Thank you.
gràcies. L'heu conegut en aquesta, no? Que sí? Molt bé, ara farem una altra també, que l'hem fet quatre vegades, també. Mosca per aquí. Es diu Slide Right. Sí, algo així com a desembre i tenim mosques. Algo així, anant trineu, seria la traducció, sí? Un tema de... Pites? Un tema de l'heroi Anderson, un compositor americà. I ho haurà de transportar un poc a tenir. En això de... vol anar com si anéssim un trineu. Espec que no tinc com ho s'hi fan jo, no? Però si tractaria de... d'això de... anar en trineu. Ok. Molt m'ha xiurat. El Light Ride d'Heroi Anderson. Moltes gràcies. Moltes gràcies.
Mira, ma mare m'ha fotut pel cap. No? S'ha de dir que hi podria pegar per una vidria de dintre nostra. Tu com pots cap aquí al mig. No? Bé, moltes gràcies. És veritat que tenís la resposta de vosaltres, de tenir l'auditori ple, inclús gent que vol dir venir. Estem contentíssims i esperem que, bé, sempre ho heu dit, nosaltres si fem música és per vosaltres, nosaltres també disfrutem, evidentment, però al cap de fi, fer-se música per vosaltres i per el públic que ve, escolta música, molt bo, escoltar-me al seguit. Així que moltes gràcies, no podem anar, vols dir, però fem un fort aplaudiment a nosaltres, gràcies. Bé, la veritat que ha estat un any llarg i molta feina, però seguim duint truïs per el 2025 i encara el 2026, així que tranquils, teniu banda i coses, tenim futur, crec. Bé, anem a fer la darrera, sí? I tornarem a fer un Nadal, ja m'hi dieu, eh? Jo vull que vas concert amb un Nadal, però ja m'han sent Nadales tranquil·les, no? I perquè tant de moviment no vull que no els hi agraden les dades tranquil·les, però bé, ja està, això és així. Bé, torneu a donar molt d'anys, moltes gràcies per venir i ara anem a un especial Nadal de Nadaletes una altra vegada i esperem que disfruteu d'elles. Moltes gràcies, moltes gràcies. Thank you.
No em vol cap més? No em vol cap més? Això s'ha de guanyar, no? No va de complir l'auditori, no? Que si ens mereix un triple fort aplaudiment. Bé, ara em vendria una, però no vendràs una, perquè hem volgut fer un homenatge a una cantant d'actriu, fer moltes coses, que fa poc se va morir, que era en Concha Velasco, i li dèiem, quina creix? Sí, perquè jo, la veritat, ho hauré de dir, d'haver pensat que tinc un trauma amb un chihuahua i un cubata, encara. Així que, és... No te quieres enterar? Va, no digueu cubata, que me pego un susto, no? A veure, ai, en aquesta sí, si voleu callar, callar-ho, si voleu cantar, cantar-ho, si voleu fer-ho, fer-ho com un cop. La xica Yeye. Ara sí, prepareu-vos un joc balletes. Ara m'hem encalentit, no? A veure, d'ahir. Moltes gràcies, molt d'anys, dia 5 de gener, si anem a la cabalgada de Reis, dia de 9 de gener, Palma. Trobo tu un important. I puntal, dia 27 de gener, tornarem-se aquí,
un concert que farà la Fundació d'Espalma Futsal per ajudar a gent que ho necessita. Així que també esperem que tinguem l'auditori més que ple. Moltes gràcies, molts anys.